Hola, Júlia. Hola, què tal? Molt bé. Com va el confinament? Bueno, aquí, resistint la segona setmana i avui ne va haver una mica aquí, o sigui que... Sí? Perquè estàs confinada a Cervera. Cervera. Per fi hem arribat a... Bueno, no, perquè abans hi ha hagut una dos de Balaguer, vull dir, a Ponent ja hi hem arribat, però el virus popular ja es va estenent allò Molt per bé, tot el territori. molt bé, que bé. I bé, doncs estem avui, això, et presento primer, estem parlant amb la Júlia Carbonell, que és membre de l'associació La Miliciana, Correcte. que neix, diguéssim, d'una agrupació de dones que prenen la iniciativa de tenir una imatgeria festiva, de bestiari, amb una referència femenina. No? Llavors, explica'ns, Júlia, una miqueta com va sorgir el projecte. Doncs el projecte sorgeix al 2018. Aquell any celebràvem el 15è aniversari de Dijous Gras, que és una festa que fem a Cervera la Setmana de l'Aquelarre, que és una festa a la qual surten totes les dones de les entitats i fan la cercavila. És a dir, que la cercavila ja es cremen diables, surten les batucades, les geganteres i tots som dones. Llavors, és una festa que va arribar als seus 15 anys i el que volíem en la festa sempre és anar creixent i fer-la més gran i crear nous elements. I se'ns va acudir fer una imatge o crear una bèstia amb referència a les dones. És a dir, al nostre poble hi ha molta imatgeria festiva, hi ha molt bestiari, però cap té una referència explícita a les dones o reivindica el paper de les dones més enllà de les gegantes, que sí que hi ha dones. És a dir, hi ha una gegantona que és la Magdalena de Montclar, que reivindica una bruixa metzinera que va ser cremada, però amb tot el que és més la mitologia, els dracs i tal, no hi ha cap referència explícita a les dones. I d'aquí va sorgir la idea de la miliciana. La miliciana és una bèstia que és amb cos de dona i cap de lleona, porta unes faldilles. Diguéssim, perdó, és una víbria, no? Diríem. És una víbria, sí. Va néixer la idea del projecte era fer una víbria. El que passa és que també ens volíem escapar una mica de lo que és lo tradicional, volíem innovar, volíem fer una bèstia nova, volíem fer cultura popular, fer aquesta bèstia sense que ens haguéssim de basar en la mitologia, en el que tothom fa a tot arreu, que és basar-se en les tradicions, i volíem fer una nova tradició. I va sorgir la idea de fer una víbria, el que passa que les víbries sempre tenen una referència als rèptils i nosaltres, en tot cas, vam fer una lleona, que és com a cap de la manada, no? És a dir, la lleona és la que defensa a tota la seva tribu, és la que mana, la que protegeix a les seves. Ja té un significat molt diferent, no? Vull dir, del drac ja passem al lleó. Vam anar a buscar la lleona. I llavors quan estàvem buscant el nom, teníem molt clar que volíem fer un homenatge. Llavors també, el típic, no? Et fiques a pensar noms, dones que hagin lluitat, dones autorreferents de la població, i vam creure en aquell moment que el que havíem de fer era un homenatge a totes les anònimes. A totes les anònimes de la Guerra Civil que van lluitar, que no es van quedar a casa, no? I que van sortir al front a lluitar contra el feixisme, contra l'opressió, contra tota aquesta regressió de drets que hi va haver a partir del 39 i que en gran part són vigents ara. I per això li van ficar la miliciana. Perquè trencador el projecte en tots els sentits, no? O sigui, pel fet això de tenir una figura d'una dona al capdavant, de que aquesta figura això no estigui personalitzada amb cap dona en concret, sinó que això, que doni veu a totes les dones anònimes i això, i que a sobre que no sigui un tipus de bestiari ja catalogat, sinó doncs la lleona, doncs. Sí, aquesta era la nostra idea. I la bèstia la va construir un artista local d'aquí Cervera, que ell treballa ja fent d'altres bèsties i tal, que és el Xavi Badia, que té un taller que es diu La Gàrgola.
La va vestir la dissenyadora Gemma Oriol, li va fer les faldilles, que li donen molt joc al ballar, i la música, l'himne de la miliciana, la va fer el Pau Carbonell, que tots tres són membres de l'associació, o sigui que tot queda molt a casa. Va ser un projecte fet amb gent de casa, amb gent de Cervera i amb molta il·lusió. I qui la porta normalment? Doncs la portem, ens diem les milicianes, que som les bastaixes de la miliciana, som les que la ballem, les que la portem i les que ballem amb ella mentre es balla. I sempre... Quantes persones calen? Per portar-la només cal una persona. El que passa que nosaltres tenim establert que sempre hi hem de ser 6 o 7 mínim, perquè la miliciana porta un punt de foc, per tant hi ha d'haver algú que l'encengui, una altra persona que la porti, una altra persona que porti el carro i gent que vigili al seu voltant, no? Per tant, com a mínim som 6 o 7. Som, crec que unes 17 milicianes i mínim sempre intentem ser aquestes 6 o 7 per fer un bon lluïment. Clar, i ens pots ensenyar la samarreta? Sí, bueno, aquesta és la samarreta de Dijous Gras, que és la festa del qual va sortir la miliciana. Aquest és un altre dels elements que reivindica la figura de la miliciana, que és una festa que per nosaltres és important reivindicar el fet de que som les dones les que omplim els carrers de Cervera aquella nit fent una cercavila. I la miliciana sorgeix també del fet de reivindicar aquesta festa, no? Aquests espais que són tan importants per visibilitzar que les dones també fem cultura popular i som part d'aquesta imatgeria festiva. Clar. I surt en alguna altra ocasió, en més festes? A tot arreu on ens criden. Aquí a Cervera surt per la festa de la Colla dels Diables quan ens hi conviden, per totes les cercaviles que ens hi conviden, especialment aquella nit de Dijous Gras, que és el dijous d'Aquelarre, i a tot arreu on ens conviden. Hem anat a Tàrrega, fan una trobada molt maca que és la Gamberrada, que és una trobada de tot d'imatgeria festiva liderada per dones i es fa sempre entorn al 8 de març. I allà sempre ens hi conviden i ens agrada molt anar-hi i hem anat a altres poblacions també. I ara que dius això, pots citar com algun altre projecte similar que per exemple, us trobeu en aquesta trobada de Tàrrega o així? Sí, a Tàrrega tenen la Berreta, que és també una berra, una tocina, que va sorgir de Tàrrega, tenien una imatge festiva que era el tocino i les noies van crear la Berreta i també és tota una berra que porten elles i munten un show bastant xulo. I a més és bastant trencador. Perquè elles el que fan és muntar la bèstia, es munten a sobre de la bèstia i és molt xulo. Doncs, primer recomanar que la gent faci un cop d'ull allò, busqui per la xarxa i busqui alguna imatge de la miliciana i després una miqueta, clar, o sigui, com una mica quina era la teva reflexió a l'entorn d'això, de la necessitat una miqueta que està sorgint de que les dones militants o practicants de la cultura popular que sentin la necessitat de trobar aquests espais, no? De fer aquests espais d'això, doncs ens fem un element de bestiari o fem un acte que només sortim nosaltres. Per què, creus? És important perquè, com tot, com sempre la societat heteropatriarcal, hem estat invisibilitzades i el camp de la cultura popular és un element més. Es veu des de com hi ha molts espais on les dones no formem part de certes colles perquè simplement la tradició diu que sempre havien sigut homes, com dins d'espais com, per exemple, una colla de diables, les principals figures, diable, diablesa, les masses grans, doncs els correfocs importants sempre surten els homes, sempre són els homes els que tenen el protagonisme. I no és una qüestió que tingui a veure amb capacitats físiques ni absolutament. No és una qüestió de rols
És una qüestió de rols. Com sempre, no, les dones sempre acabem fent més aquesta part de feina de cures, no? Aquestes tasques de cures més reproductives dins de les colles. És important visualitzar-nos perquè també és un element d'empoderament, no? És a dir, aquí a Cervera també tenim la sort de que tenim un grup de batucades que només són noies i de dir, hi ha una batucada que només són noies i elles poden fer una cercavila. És important per aquest element d'empoderament i també és important per autoreferenciar-nos, crear imatgeria festiva que referencia les dones, com és la miliciana, que va amb els pits en l'aire, no? I que és visiblement portada per dones, és un fet també d'ocupar l'espai públic. I és empoderament, i és autoreferenciar-nos. De la mateixa manera com veiem que als carrers les avingudes porten noms d'homes, que és una cosa que hauríem de començar a canviar, és una cosa que va calant en la societat i al final tu preguntes quines dones esportistes d'elit actualment hi ha i la gent no t'ho sap contestar. Pues segurament... Al final estem dient de traslladar tota la feina que porten molts anys fent tots els moviments feministes, també, perquè no, al camp de la cultura popular. És a dir, és en tots els àmbits. És en la cultura popular, és en els noms dels carrers, és en l'esport i especialment la cultura popular, des del nostre punt de vista, perquè és la cultura popular al nostre context del Principat de Catalunya, en molts casos està lligada a l'Església i a la tradició. I és un espai, la veritat, carregat de molts prejudicis i de tics, doncs això, heteropatriarcals, que ens aïllen a les dones i que ens treuen protagonisme. Per tant, creiem que és el moment de fer nova cultura popular que sigui igualitària i, sobretot, que sigui inclusiva, perquè som una societat que veu de moltes diferents cultures i que hem d'intentar integrar tothom. Totalment, sí. Vull dir, em sembla brutal el projecte i molt d'acord. No sé si per això, o sigui, com tot aquest, al final és com tot un pes de la tradició, que costa de superar-lo i que cal trencar-lo però que costa. No sé si això, si us ha suposat, diguéssim, conflictes a nivell intern, potser no cal que hi entrem molt, però més que res això. O si no això, que segur que ha passat, una miqueta com la teva experiència com a membre en una colla de foc, això, com aquests conflictes de gènere, al final, com els has viscut, no? Vull dir, com que això, diguéssim, ha estat molt... Entenc que ha estat palès, no? Que ha estat allà i que al final has sortit aquesta via d'escapament de... Ens fem la nostra bèstia i au, no? Tot el que intenta ser una mica transgressor doncs és criticat per certs sectors, no? I sí, és a dir, la gent que creu que la cultura popular ha de ser tradicional i que es basa en unes idees molt preestablertes i fixes de com hem de viure la tradició i la festa, doncs hi ha gent que no li va agradar que féssim una figura que naixia... Una figura que, a més, és molt anàrquica ella mateixa, no? Que no ve de cap tradició, sinó que ve d'una reivindicació i és això, no? En tots els àmbits, tot el que és transgressor crea reticències d'un bon principi, però ho fem precisament per això, perquè necessitem reivindicar-ho i necessitem ficar-ho al centre del debat. I tenint el debat i fent pedagogia és com s'entenen les coses. I, per tant, animo tothom a que es tiri endavant en fer projectes trencadors, en projectes que reivindiquin, que la cultura popular, sobretot, sigui reivindicativa i que després les coses venen rodades i reps amor i estima per part de moltíssima gent que et felicita i et diu que bé que ho heu fet, és un projecte brutal. I sí que passa, no?, que el que tu comentaves, que vivim amb els rols heteropatriarcals estan instal·lats a tot arreu i qui ho negui, doncs, és que té una vena als ulls. I no per això hem de deixar de formar part d'aquests espais, sinó que hem de ser-hi per precisament canviar-los i transformar-los.
Just per canviar-los, no? Clar, i tant, sí, sí. Doncs, Júlia, moltíssimes gràcies per per formar part d'aquest referent, vull dir, tu i, òbviament, totes les membres de la miliciana, vull dir, m'ha encantat conèixer el projecte i, sobretot, fer-ne difusió, i gràcies també per aquesta estona aquí al Virus Popular. Espero que acabis de passar una bona confinada. Igualment. I moltes gràcies. Moltes gràcies per aquest projecte del Virus Popular que ens anima una estona a tots i, a més, ens fa difusió dels diferents projectes que hi ha al territori. Gràcies. Sí, és la gràcia de, a veure, l'anem escampant també per Ponent, o sigui, avui hem parlat de gènere, que ho teníem superpendent, i hem arribat a Ponent, o sigui, ho hem patat. Doncs moltes gràcies i ens veiem als carrers allà ballant, espero aviat, veient amb la miliciana. Una abraçada, moltes gràcies. Adéu. Adéu. I nosaltres, en tot cas, vam fer una lleona com a cap de la manada, no? És a dir, la lleona és la que defensa a tota la seva tribu, és la que mana, la que protegeix a les seves.